Fem muntanya, amb Xavi Alujas. En la col·laboració que vam tenir amb l'Anna Grífols en el capítol 93 del Fem muntanya vam acabar parlant de la cafeïna i l'Anna ens va dir que això donava per tota una secció sencera. Doncs el que hem fet és recollir el guant i centrar-nos única i exclusivament en la cafeïna. Anna Grífols, ben tornada al Fem muntanya. Hola, què tal? Molt contenta d'estar aquí. I nosaltres també, perquè sempre aprenem i crec que els oients sempre diuen el mateix, que escolta, que s'aprèn molt escoltant-te. Així que de tant en tant sempre va bé tenir-te aquí al podcast. Ja sabeu que l'Anna Grífols és nutricionista especialista en nutrició esportiva i la trobareu a nutriexpert.com i atenció perquè l'Anna també té un podcast seu i si entreu a Spotify la trobareu i busqueu NutriExpert, trobareu els seus capítols, que escolta, en té un munt, i de qual d'ells més interessant. Si sou dones, doncs tindreu capítols especial per vosaltres, sobre embaràs, també tindreu doncs, nutrició natural en competició, tindreu doncs, hidratació, tindreu, doncs, per exemple, estic ara mateix dins, doncs, preguntes i respostes dels seguidors de l'Anna. Jo us recomano que entreu a Spotify i busqueu això, NutriExpert, i escolteu els seus capítols, les seves píndoles, que són molt i molt interessants. Fet això, feta la falqueta, que és necessària i molt recomanable, com dèiem, l'Anna, al final d'aquesta darrera secció em vas deixar impactat, jo crec que a mi i crec que a la majoria dels oients, perquè una de les coses que fem normalment i que no hauríem de fer és prendre un cafè abans de les sortides abans de prendre cafè o dos cafès, perquè jo crec que hi ha gent que es pren més d'un cafè abans de la sortida d'una cursa, i sobretot si és una de llarga distància, una ultra. Ja ens ho tornes a respondre si cal, cap al final, però primer de tot, Anna, què és la cafeïna? Bueno, comencem pel principi, no? Ja fas bé ja de fer tota aquesta introducció, perquè la veritat que hi ha molta gent que pren cafeïna molta més de la que s'hauria de prendre, i crec que per això va vindre una miqueta la idea d'aquest podcast, no? De fer-lo exclusivament sobre aquesta substància. Fixem-nos que la cafeïna, què és, no? És un alcaloide. I ara em diràs, vale, però què és un alcaloide? Què és un alcaloide? És un compost... És un compost químic que es troba de forma natural en molts vegetals diferents, no només en el cafè, sinó que també ho podem trobar en petita quantitat en grans de cacau, en les fulles de te, en baies de guaranà, en la nou de cola, no? Per això els refrescos de cola porten cafeïna, i de fet fixem-nos que el seu consum es remunta a molts anys enrere, fa molt de temps que prenem cafè de tots aquests aliments diferents. Fixeu-vos que he dit te també, i he dit guaranà, i és que encara que nosaltres diguem que el te porta teïna i el guaranà no és cafeïna, a la substància és cafeïna també, encara que no tingui el mateix nom, però al final s'acaba transformant també en cafeïna. Llavors, això és un estimulant del sistema nerviós central, que fa que ens sentim molt més enèrgics, en alerta, que ens alivi una miqueta aquesta fatiga, que és el que busquem també en el tema de l'entreno, i que ens faci perdre una mica la somnolència, no? Però què passa? Que el que no sap molta gent és que el cafè, la cafeïna en si, és la droga psicoactiva més legal, més consumida al món. I això és algo que ens ha de fer pensar una miqueta, perquè realment no deixa de ser una droga legal, i això vol dir que causa dependència i té alguns efectes secundaris. D'aquí la importància de que moderem el seu consum i de que siguem molt conscients de per què l'estem utilitzant i si és necessari o no, perquè hi ha molta gent que no li fa absolutament res la cafeïna. Llavors comencem pensant a veure els beneficis concrets aplicats en l'esport i després els seus inconvenients.
Perfecte, doncs mira, beneficis, en té molts. Fixem-nos que és un dels suplements més provats que hi ha. O sigui, tema suplementació ja sabem les evidències científiques, no? A, B, C, però realment, clar, hi ha pocs suplements que tinguin una evidència tan extesa com la cafeïna. La cafeïna la té, vale? Llavors, què és el que es diu? Bueno, doncs com a beneficis, com a avantatges, diem que té un efecte estimulant que ens ajuda a combatir aquest son que ens pot agafar, aquesta fatiga, no? Que pot augmentar la concentració, però tot això al final ens interessa perquè augmenta el rendiment físic i s'ha vist que és un potenciador del rendiment físic, sobretot de la potència màxima, no també? Llavors, aquest efecte és el que fa que l'utilitzem en el món de la suplementació per fer tot el nostre esport, no? Perquè si fem una carrera molt llarga, que ens tregui aquesta son, que en moments clau on ens pot venir la fatiga, doncs se la pugui combatre, però també hem de tenir en compte que té algunes desavantatges, i és aquest mateix insomni que estem buscant pot ser també una desavantatge, perquè si ens passem de cafeïna pot provocar que després de la competició, després de l'entrenament, seguim estant tan actius que realment ens costi adormir-nos, i a més aquest insomni i aquest passar-nos de cafeïna en alguns casos pot ser que ens provoqui una taquicàrdia. Llavors tot això seran efectes que no són saludables i tampoc ens interessa. Fixem-nos que diem que, ostres, a partir de les 3-4 de la tarda és millor no prendre cafè. Hi ha persones que són molt tolerants perquè estan molt acostumats a la cafeïna. La cafeïna té la particularitat que quan més en prens, més t'acostumes, però hi ha persones que són molt més sensibles. Llavors, hem de veure una miqueta on està aquest rati, no? Per exemple, jo sóc incapaç de prendre'm un cafè més enllà de les 12 del migdia perquè sé que aquella nit no dormiré fins la 1 o les 2 de la nit. Hi ha persones que són menys sensibles, que es poden prendre un cafè potser abans d'anar a dormir, no li fa res, però perquè normalment són persones superacostumades a prendre cafè. Llavors, altres efectes secundaris. Pot provocar això durant la competició, no ens interessa, pot provocar alguns problemes estomacals, perquè el cafè és un irritant. Llavors, persones que siguin sensibles a nivell estomacal han de vigilar molt amb aquest consum excessiu de cafeïna, perquè pot ser que ens acabi perjudicant i ens doni diarrea o alguna flatulència o que ens faci anar més de ventre, llavors hem d'anar una miqueta amb cuidado. I després, l'altre que va lligat amb l'esport és que pot provocar, si ens passem, una lleugera deshidratació, perquè la cafeïna té un efecte diürètic, però també és veritat que això es va estudiar amb un estudi on es donaven 4 tasses al dia de cafè i es va veure que el balanç hídric no variava massa, però si tu l'efecte deshidratant de la cafeïna l'ajuntes no en condicions ideals, sinó a l'estiu, amb una deshidratació prèvia, amb una poca hidratació, ostres, fotut, perquè llavors realment sí que es va ajuntant tot i acaba perjudicant, perquè el mateix efecte de pujar-nos les pulsacions i activador que fa la cafeïna fa que també el nostre cos suï més. Per tant, això s'ha de compensar molt bé amb una correcta pauta d'hidratació. Ara t'anava a preguntar això, vull dir que si la cafeïna ajuda a la deshidratació, ingerint més aigua o aigua amb sals, amb una bona pauta ho compensem, aquest inconvenient. Sí, exactament. Tu mateix has donat la resposta, o sigui, s'ha d'ingerir més aigua, però després tenir en compte que per una correcta hidratació també es fa falta sals, perquè la sal és el que fa que retingui l'aigua en el nostre cos, no? Llavors és important que nosaltres agafem i diguem, d'acord, prendré cafeïna, és una competició potser a l'estiu o en condicions de calor, escolta'm, pugem una miqueta la quantitat de líquid, en vez de 600 per hora, vaig a fer 700, i així compenso una miqueta tot això. I després m'asseguro tindre aquests 450 mil·lígrams de sodi per hora, no? Que sempre és el rati que hem estat dient, com a mínim per evitar aquesta deshidratació. Amb això hauria de ser suficient, però ojo, com hem dit, persones molt sensibles. A vegades hem de preguntar-nos si realment hem d'anar a dosis molt elevades o en petites ingestes seria suficient. I persones que estan molt acostumades a la cafeïna, hi ha vegades que se la prenen amb la pràctica esportiva i no els hi fa absolutament res. Llavors, aquí llanço una pregunta i és, si a tu la cafeïna no et fa res, no estàs notant un augment del rendiment, no estàs notant una
una disminució de la fatiga, per què la prens, no? Perquè al final les pulsacions te les augmentaran i unes pulsacions massa elevades també van contra del rendiment. Llavors, home, potser no ens interessa, no? Llavors hem de veure una miqueta si a nosaltres, tal i com som, de tolerància a la cafeïna, si a nosaltres ens interessa prendre-la o no. És el mateix la cafeïna que la teïna, que la taurina, o no tenen res a veure? Sí, bueno, la taurina no, la taurina és un aminoàcid, però la cafeïna, la teïna, la mateïna i el guaranà és el mateix, és la mateixa substància. Llavors, hi ha moltes vegades que em fa molta gràcia, no?, perquè em diuen, no, Anna, mira, jo he deixat de prendre cafeïna, perquè potser els interessa fer una descàrrega de cafeïna, no? Diuen, jo he deixat de prendre cafeïna i ara prenc te negre. I dius, bravo, o sigui, realment és el mateix. I té la mateixa quantitat? Dosis... I un cafè té la mateixa quantitat de cafeïna varia. que una infusió de te negre, per exemple? Aviam, el te negre és de les que més quantitat de cafeïna porta, però les quantitats són diferents. Saps què passa? Que quan ho prenem en format líquid, sigui infusió, sigui cafè, no sabem exactament les quantitats de cafeïna que hi ha, perquè depèn del cafè, depèn de la seva dissolució, de com ho haguem fet, de la tècnica, del tipus de cafè que sigui, de com s'hagi molgut, realment depèn de molt, de moltes coses. Llavors, a vegades, quan em diuen, ostres, Anna, jo prenc 3 cafès al dia, o 3 cafès amb llet, no? I dic, vale, d'acord, però quin tipus de cafè? Se l'ha fet a casa, ha sigut amb sobres, ha sigut amb càpsules, ha sigut de cafetera, tot això depèn. Llavors, clar, nosaltres com a nutricionistes, quan decidim o hem de calcular dosis de cafeïna abans d'un entreno o així, doncs ens agrada més utilitzar cafeïnes que sapiguem la quantitat exacta, perquè tu et pots fer un cafè a casa avui i per A o per B potser ha sortit una miqueta més líquid i resulta que porta la meitat de cafeïna, no? O una miqueta més diluït o menys fort. Doncs no sabem per què passa, a vegades la màquina o a mi em deien algunes persones del món de la restauració que en funció del temps les màquines del cafè van d'una manera o d'una altra. No sé si això quin punt de veritat té, però clar, realment és veritat que és difícil quantificar la cafeïna que porta una tassa de cafè o una tassa de te o un mate. Llavors, jo prefereixo mirar-ho sempre en formats que siguin quantificables, no? Doncs escolta, mira, aquest sobre porta 30 grams de cafeïna o això tal, perquè és molt més fiable. Ara, si nosaltres no ho volem per un esport i ho volem per al dia a dia, doncs sempre diem, home, doncs no et passis de les 3-4 cafès al dia, no? I d'aquesta manera, doncs, a partir d'aquí, tot el que prenguis de més que sigui descafeïnat o que siguin altres tipus d'aliments. Clar, hi ha vegades que els esportistes diuen, vale, doncs tenc 3 cafès i 3 tés. Ja l'hem fotut, perquè és que és el mateix, estem sumant cafeïna. Llavors, bueno, el que no té cafeïna són les infusions, són els rooibos, per exemple. Llavors, són opcions que sí podem utilitzar. Escolta, aquestes begudes que diuen energètiques, tipus Red Bull, Monster, té els mateixos beneficis en cursa o ni olorar-los? No, bueno, al final la veritat és que abans que una beguda en particular, no fa falta dir la marca, crec que tothom la coneix, tenia 3 components que barrejats entre ells es va veure que eren perillosos per la salut, no? Però sí que és veritat que després ho van reformular i ara mateix la major part d'aquestes begudes enèrgiques, no? Energitzants, que se'ls diu, porten cafeïna taurina, que sí que s'ha vist que la taurina potencia l'efecte de la cafeïna i després sucres i saboritzants. Vale? Llavors, normalment, la majoria d'elles porten 80 mil·ligrams de cafeïna, que no està malament, perquè al final 80 mil·ligrams pot ser la meitat d'una dosis que necessita una persona per a una competició, no? Llavors, en certs moments podria estar bé. El problema d'aquestes begudes és que es prenen en excés, no? Jo he vist persones que en una competició llarga potser s'han begut 4 o 5 d'aquestes substàncies. Clar, home, no és el mateix 80 mil·ligrams de cafeïna, que això multiplica-ho per 5. Llavors, és aquí on ve el problema, amb l'accés. L'accés, o sigui, sempre he dit, no? I tu m'ho has sentit moltes vegades aquí en el Fem Muntanya, que he dit que en la cafeïna més no és millor. Hem de buscar la mínima dosis eficaç i això mai serà prendre una d'aquestes substàncies cada hora o cada 2 hores, ni un gel amb cafeïna cada hora o cada 2 hores, perquè ens passarem. Llavors hem de buscar la nostra dosis ideal. Vale, a veure, evidentment ara ho has dit, dosis ideal.
quin és al llarg d'un dia, quin és el màxim que hauríem de prendre en quant a mil·ligrams de cafeïna al llarg d'un dia? I després et faré o ja t'ho faig ara mateix la pregunta, no? És a dir, i en competició, quines han de ser aquestes dosis? Doncs mira, les dosis al llarg d'un dia, vale? Bueno, hi ha diferents organismes de la salut, no? Organitzacions de la salut que varien, no? Alguns diuen que són 400, d'altres que són 500 mil·ligrams per 24 hores. No obstant, això és bastant, perquè no és el mateix que una persona que pesa 80 quilos es prengui 400 mil·ligrams de cafeïna que s'ho prengui una que pesa 47 o 50 quilos. Vale? Llavors, a mi sempre m'agrada anar a mil·ligrams per quilo de pes, perquè ens n'adonarem que hi ha vegades que quantitats que a tu et poden semblar petites són bastant. Fixa't que en l'esport s'ha vist que dosis de 3 mil·ligrams per quilo de pes són molt més efectives que dosis de 9 mil·ligrams per quilo de pes. Llavors, si tu tradueixes aquests 3 mil·ligrams per quilo de pes amb una persona, no ho sé, doncs et diré ara, de 60 quilos, vale? Estem parlant que són 180 mil·ligrams. 180 mil·ligrams no és ni la meitat del que estàvem dient abans de la recomanació màxima, no? D'aquestes organitzacions de la salut. Clar, les organitzacions de la salut sempre miren la dosis màxima abans de provocar efectes secundaris perjudicials, no? Amb el tema de l'esport hem de veure que ja, com que estem ficant el cos al límit, doncs també la dosi s'ha de ser més baixa, vale? No podem arribar al màxim, perquè si no ens pot donar taquicàrdia, ens pot donar problemes, ens pot donar aquestes deshidratacions més greus, el múscul que estigui molt més tens, no? Aquesta irritabilitat, aquests problemes intestinals. Llavors sempre hem de mirar aquests 3 mil·ligrams per quilo de pes. Això és molt fàcil, o sigui, multipliques el teu pes per 3. I aquí sabràs la cafeïna que has de prendre tu. Llavors... En 24 hores. En 24 hores. No ben bé. Perquè tu saps que aquests 180 mil·ligrams que t'hauràs pres, vale, seran 180 fins al cap de 6 hores. Al cap de 6 hores això s'haurà reduït a la meitat. Vale? Llavors, en vez de 180, el que tindràs en el teu cos són 90. Què vol dir això? Que al cap de 6 hores pots tornar-li a donar 90 més per tornar a tenir 180 en el teu cos. Bueno, pots avançar-te una mica, pots fer-ho a les 5 hores, per exemple. Però això és interessant perquè d'aquesta manera el que fas és anar jugant, no? I dir, vinga, va, doncs jo vull sempre tindre aquests 3 mil·ligrams per quilo de pes per quilo de pes de cafeïna en el meu cos. Llavors, vale, doncs m'ho prenc a l'inici de la competició, sé que al cap de mitja hora baixa a la meitat, doncs llavors al cap de 6 hores, sí. El que faig és donar-li la meitat d'aquesta dosis, no? I d'aquesta manera doncs, anirem aguantant tota la competició. Clar, això és fantàstic, perquè d'aquesta manera segur que no et passes de la dosis màxima i sempre tindràs la dosis ideal en el teu cos. Però fixem-nos que estem parlant de prendre cafeïna cada 5 o 6 hores, no cada 1 hora o 2 hores, com molts esportistes fan. I les pastilles aquestes, perquè m'imagino que el més ideal en una competició seria prendre cafeïna amb càpsules o amb gels amb cafeïna, tenint en compte quina és la quantitat de cafeïna que porta cada gel. Exacte. Aviam, hi ha gels que porten 30 grams de cafeïna i n'hi ha d'altres que en porten 100. Llavors, si estem parlant de que sobre 200 seria la dosis per a una persona d'entre 60 i 70 quilos, clar, això entra la major part dels esportistes, no? Llavors, un gel de 100 mil·ligrams de cafeïna, bueno, serien 2. Prendre't 2, no? Que no fa falta que te'ls prenguis de cop, pots prendre't un i al cap d'una hora un altre, llavors ja tens la teva dosis de cafeïna i llavors doncs ja fins que això se't rebaixi a la meitat no tornaries a prendre un altre amb cafeïna, no? Però bueno, formes de prendre la cafeïna n'hi ha moltes realment. Fixa't, hi ha el gel, que és el que més es coneix, vale? També hi ha el cafè, per suposar, el que passa que és el que dèiem, que no sabem exactament la dosis de cafeïna que porta. També he vist isotòniques que porten cafè, he vist sals que també contenen cafeïna, que no sóc gaire partidària d'utilitzar sals amb cafeïna, perquè les sals es necessitaran molt més que la cafeïna. Llavors, hi ha molta gent que es compra una salsa amb cafeïna, resulta que es pren les sals cada mitja hora o 40 minuts i acaba amb un excés de cafeïna en el seu cos al·lucinant. Si vol prendre la cafeïna i la sal junt, ha de tindre en compte que no portarà gaire sal. Normalment es queda curt de sal, perquè clar, t'hi han de ficar cafeïna. Llavors, al final, el que passa és que no acabem prenent bé ni una cosa ni l'altra.
Jo prefereixo les coses per separat. Les sals són sals, la cafeïna és cafeïna. Llavors, on te podem prendre també cafeïna? En pols. Hi ha els formats en pols, vale? Que són sobrets de 15-30 mil·ligrams de cafeïna, que poden ser prou interessants. Hi ha el format també en càpsules, no? Que és potser el més conegut, a part del gel, que serien aquests, normalment es coneix molt el d'orbitant, no? Que són 300 mil·ligrams de cafeïna, que per mi seria un pèl massa, però hi ha altres càpsules que són de 200 mil·ligrams de cafeïna, que potser seria l'ideal per la major part de les persones. Però també prenem cafeïna d'una altra manera, i és que durant les competicions fixem-nos que molts avituallaments hi ha Coca-Cola, Sí. i molts esportistes prenen Coca-Cola, i això també porta cafeïna. Anna, i quanta cafeïna té un got aproximadament de 200 mil·lilitres de Coca-Cola o qualsevol beguda similar de cola? Doncs mira, les begudes de cola porten més o menys uns 35 mil·ligrams de cafeïna per llauna. Això vol dir que uns 200 mil·lilitres, que seria un got que ens podem trobar en una competició, ens aportarien uns 20-21 mil·ligrams de cafeïna. Clar, però no ens bevem només un got. Fixem-nos que a vegades fem un got dos i he vist gent que s'ha omplert el bidó sencer amb aquest refresc de cola, no? Llavors, a vegades, clar, són aquestes petites coses, aquests petits aports de cafeïna que no tenim en compte, però que van sumant en el nostre dia a dia. Escolta, és indispensable, Anna, de prendre cafeïna quan fem una ultra o ens ho podem estalviar? Escolta, mira, jo la cafeïna no la tolero bé, em posa massa espitós, no m'agrada el cafè. És a dir, podem evitar de prendre cafeïna? O encara que no t'agradi el cafè, intenta sempre prendre cafeïna doncs amb càpsules, amb els gels. Recomanes prendre cafeïna quan hem de fer una prova de més de 6, 8, 10 hores? Sí, doncs mira, et diré que depèn moltíssim. Jo tinc esportistes que els he tingut que treure la cafeïna en competició perquè no els hi donava cap tipus d'avantatge, al contrari. Clar, no deixa de ser un activador, no? I a més té aquest punt és aquest estimulant, no? Que a vegades pot provocar que augmenti la probabilitat de rampes. Llavors hi ha hagut molta gent que li ha tingut que treure la cafeïna perquè els hi augmentava moltíssim les rampes que tenia durant les carreres. Llavors dic, home, doncs prou, si tu pots anar perfectament sense cafeïna perquè ja directament et motives tu mateix, no? Que a vegades és important. Sembla que la cafeïna sigui l'única manera que tinguem de motivar-nos i no és així. Llavors, si a tu no et fa res, pots provar-ho. Hi ha gent que té por d'anar sense cafeïna, però realment és algo que recomano perquè vegi fins a quin punt el seu cos tira més que no pas la pròpia cafeïna, no? Llavors, indispensable prendre cafeïna quan fem una competició? No, inclús en llarga distància. Tinc moltes persones que no els hi va bé, que no la toleren fins i tot, o que en prenen moltíssima al seu dia a dia i que no són capaços d'eliminar el consum de cafeïna, que en competicions com pot ser unes 100 milles, no els hi he donat perquè no els hi fa res, i llavors, perquè et doni més efectes secundaris negatius que positius, ostres, doncs prefereixo treure-la, per suposat. Has dit que la cafeïna s'elimina la meitat cada 6 hores. Com s'elimina? A través de l'orina, a través de la suor? Ara potser és una mica més de biologia, però com la cafeïna desapareix del nostre cos la meitat cada 6 hores? Sí, doncs a través dels líquids corporals, o sigui, una part molt petiteta per suor, per vapor d'aigua també quan fem la respiració, però sobretot per orina. Llavors, clar, aquí em pots preguntar, ostres, però potser en una competició de 10 hores no anem al lavabo. No, però clar, tu pensa que tenim la bufeta, sí que es va acumulant, no? Llavors fixem-nos que quan nosaltres anem al lavabo després de prendre un cafè, l'olor és de cafè de la nostra orina. Llavors realment s'elimina la major part a través de l'orina. I tu com a nutricionista, Anna, igual que dones pautes, no, als teus esportistes, als teus nois i a les teves noies, que dius tu, de nutrició, d'hidratació, també dones pautes de cafeïna? Quan s'han de prendre el cafè, en quina hora, quina quantitat, quina dosis, amb càpsula, amb gel? Sí, Xavi, i tant. O sigui, tots els meus nens tenen la cafeïna superpautada d'inici a fi. Per què? Perquè, ostres, és essencial, no? Perquè no es passin de dosis. L'altre dia amb una noia que va anar a fer la Vall d'Aran m'ho parlava, diu, Anna, m'has ficat poca cafeïna. Però clar, és que la noia pesava 45 quilos.
Llavors dic, no t'he ficat poca, t'he ficat la que tu necessites. No té cap tipus de problema, és que és baixeta, és petiteta. Llavors dic, és que si et fico més cafeïna, dic, t'estic fent t'estic donant segurament més problemes que avantatges. I quan li vaig explicar que li havia calculat els 3 mil·ligrams per quilo de pes, i de fet amb ell estàvem entre 3 i 4, llavors ho va entendre i va dir, ostres, anem a provar-ho. I li va sortir una carrera de luxe. Llavors, la cafeïna ha d'estar pautada. Què passa? Que a vegades, el que dèiem, no? L'esportista sense voler se'n pren més. A vegades no li donen importància, amb una ultra es prenen el cafè a l'inici i dius, vale, però és que aquesta cafeïna la tindràs en el cos, potser ja t'ha desaparegut la meitat de l'efecte i jo, com que no sé que te l'has pres, no t'he pogut reforçar això i després surts perjudicat perquè hi ha un moment de bajón al cap de 5-6 hores de començar. Clar, tot això s'ha de veure i s'ha de parlar molt bé amb l'esportista. Però al final, com que t'acaben coneixent, acaben veient com treballes i tal, acaben sent molt rigorosos tots. Jo la veritat que amb els meus nens i nenes estic supercontenta perquè això ho porten molt, molt a rajatabla i alguna vegada m'han dit, Anna, jo necessito un cafè, com ho fa? I ja juguem i adaptem les pautes de cafeïna, no? Però sí, o sigui, és essencial fer unes pautes adequades de cafeïna d'inici a fi, inclús valorar si hem de fer una descàrrega de cafeïna prèvia. Ara t'anava a preguntar això, exactament, i anem acabant. Els dies previs d'una ultra hem de deixar de prendre tot tipus de productes que tinguin cafeïna, és a dir, sobretot cafès, és el que més prenem en el nostre dia a dia. És a dir, recomanes la setmana prèvia ni olorar el cafè perquè tingui més efecte el dia de cursa? Doncs mira, no només la setmana prèvia, perquè la cafeïna tarda molt a sortir del nostre cos, tarda entre 2 i 3 setmanes. Llavors, realment, les descàrregues correctes de cafeïna han de ser de més aviat 3 setmanes. Què passa? Que hi ha poca gent, no?, que sigui capaç, perquè la cafeïna està a molts llocs, la prenem com algo social, a vegades sense voler n'estem consumint. Però realment, quan nosaltres eliminem la cafeïna i fem aquesta descàrrega de 2-3 setmanes, més aviat 3, de no prendre cafeïna, veiem una millora del rendiment, però simplement perquè estem tan habituats a la cafeïna que quan la fem desaparèixer del nostre cos, una petita dosi ens fa molt més efecte. I després és això, ostres, si amb 3 va bé, si tu fas una descàrrega, potser amb 2 i mig també vas bé. M'entens? Llavors, hem de començar a veure quin és el nostre límit i si realment fent una descàrrega podem millorar, escolta'm, fantàstic. Anda, ara, també hem de pensar una cosa. Si nosaltres la podem deixar de prendre. Per què et dic això? Tornem una miqueta al principi de tota la primera pregunta que m'has fet. I que serà l'última amb la que acabaré, o ja te la faig ara i així ja la respons ara. És a dir, què passa si prenem un cafè o 2 abans de començar, m'ho invento, una Ultra Pirineu, una Matxicots, és a dir, una cursa que ens hi passarem unes quantes hores. Què passa? Lo típic, que t'aixeques al matí, a les 4 del matí, amb son, te prens un cafè, arribes a sortida, quedes amb els amics, hi ha algun bar obert i et prens un segon cafè. És bo, no és bo? Com comptes aquesta cafeïna per després jugar-hi una mica? Clar, doncs això, per exemple, ens pot perjudicar si la cursa és molt llarga, és a dir, que tu estiguis més de 13 hores competint, per ficar un número, o si és molt curta. Per què? Perquè si és molt llarga, si nosaltres comencem a prendre cafeïna des del principi, i a més 2 cafès, 1 o 2 cafès, que no sabem la dosis que porta, però segur que ja hem fet 100 mil·ligrams de cafeïna amb 2 cafès, i després fem els gels i tot, si és molt llarga, el que pot passar és que passi això que t'he dit al principi, de que al cap de 5 hores, si no has reforçat amb cafeïna, et pugui donar aquest bajón que dèiem, que després pot costar una miqueta de remuntar, no?, aquesta baixada d'energia, i si és molt curta, que et comenci a fer efecte quan no toca. Pensem que la cafeïna tarda entre 45 i 60 minuts a fer el pic màxim en sang. Llavors, clar, amb una cursa molt curta sí que et pots prendre un cafè abans, no? Perquè comptes i dius, vale, començarà a fer efecte d'aquí
60 minuts al pic màxim en sang i em durarà doncs, tot el 10K, per exemple, que vull fer. Fantàstic. Vale? Però si és molt llarga, això ja ho hem de tenir una miqueta més en compte. I si és molt curt també, si t'ho prens just abans, tampoc et farà res, perquè et començarà a fer efecte quan ja hagis arribat. Llavors, realment, els timings de la cafeïna, aquesta periodització de la cafeïna, ha d'anar molt lligada. Ara, el que volia dir abans, que també era relacionat amb això, era que hi ha persones que no poden fer una descàrrega de cafeïna i que tampoc poden evitar la cafeïna perquè tenen el mono. Llavors, clar, quan tu intentes treure la cafeïna i et dona mal de cap o fatiga o insomni o somnolència, esgotament, irritabilitat i fins i tot estrenyiment, doncs hem de valorar que potser treure la cafeïna no és el millor i llavors hem de seguir donant-la, però potser amb dosis més baixes. Molt interessant. Això és molt interessant. A vegades, jo crec que la majoria dels que ens escolten, i jo m'incloc, et prens el cafè no pensant en els efectes positius que et pot donar en cursa, sinó te la prens per despertar-te, com a la mania que tens d'aixecar-te al matí i el primer que fas quan poses el peu a terra és encendre la cafetera i fer-te el cafè. Perquè si no, és aquella sensació de que no ets persona, no? Vull dir, crec que sabem del que parlem. Sí, totalment. És un hàbit. Sí, és l'hàbit. No et prens el cafè pensant és que així rendiré millor en la cursa, ja sigui curta o llarga. O quan arribes a la sortida, et prens un cafè amb els amics, no pensant en què serà bo o dolent per la cursa, sinó com a hàbit social. Exactament, i de fet, fixa't, Xavi, que hi ha moltes vegades que no pensem que el fet de, ostres, em prenc un cafè al matí per despertar-me. Potser el que necessitem és dormir més. Sí. I el descans és algo que ens falla a tots. Però després diem, és que no tinc temps de dormir més. Però segur que et mires 2 o 3 sèries de Netflix abans d'anar a dormir, m'entens? Llavors, hem de començar a mirar prioritats. El cafè no et despertarà al matí, bueno, sí, et despertarà, però potser no és el millor que te'l prenguis perquè te desperti. Pren-te'l perquè t'agrada, perquè el disfrutes, però no per compensar una falta de son. Per mi l'error seria aquest. Primer de tot hem de veure com compensar aquest cansament, si és una falta de son, si no dormim lo suficient, és millor descansar, perquè si no estem irritables. El cafè, clar, sí, te desperta, però també t'altera. I si tu estàs nerviós perquè has dormit poc i això ho arrastres molt i a més et prens cafè, acabes estant irritable. I això no és gens amic d'un millor rendiment esportiu, ni tampoc una millor cohesió familiar o laboral. Ojo, que tot al final és un peixet que es mossega la cua. Doncs mira, del tema de la son, ara que ho has tret, buscant ràpid, en el capítol 58 del Fem Muntanya ja vam parlar amb els doctors Eduard Estivill i la seva filla, la Carla Estivill. I una de les reflexions que recordo, ja fa molt de temps d'aquesta conversa, recomano que busqueu-la, si no l'heu escoltat, la del capítol 58. Venia a dir això, que moltes vegades entrem en un bucle maligne en el qual cada vegada anem cansats, prenem més cafè al llarg del dia, ens costa més dormir, dormim menys, el dia següent més cafè i el que cal potser és anar traient excitants i descansar més hores i amb més qualitat. Totalment, estic completament... Bueno, sí. Clar, com no es pot estar d'acord, no?, amb el doctor Estivill i la seva filla, però realment coincideixo en quant a les recomanacions, i és així, a vegades volem compensar una cosa amb una altra cosa per sobre i estem tapant parxes, no?, realment. Sí, doncs recomano que si no ho heu fet, busqueu la conversa, la trobareu a qualsevol plataforma de podcast, si no podeu entrar a la web del femmuntanya.cat, allà busqueu Carla Estivill en el buscador i trobareu el capítol 58 de forma molt ràpid i molt senzill. Doncs, Anna Grífols, jo crec que hem fet una masterclass amb 35 minuts, només, única i exclusivament sobre la cafeïna. No sé si ens hem deixat alguna cosa en el tinter, alguna cosa que vulguis afegir. Jo crec que ho hem tocat tot i que ha quedat un podcast molt interessant, però bueno, això al final ho diran els oients, sí. I si queda alguna cosa, doncs sempre se'ns poden, ja ho saps, et poden fer arribar les preguntes i les solucionem amb una altra, sí, si fes falta. Doncs, escolta, si teniu dubtes que no haguem resolt, que l'Anna no hagi resolt, jo només he fet preguntes, l'Anna ha resolt tots els dubtes, i teniu algun dubte que l'Anna no hagi dit, que jo no li hagi preguntat, ja ho sabeu, a través del correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat.
ens podeu fer arribar els vostres dubtes i en properes seccions doncs l'Anna les anirà responent. Anna, com sempre, un autèntic plaer, que vagi molt bé i escolta, el que he dit al principi, que la gent et busqui a Spotify, que escriguin en el buscador NutriExpert i que allà trobaran capítols també molt interessants sobre diferents temàtiques relacionades amb l'alimentació, hidratació i l'esport. Cuida't, una abraçada molt gran. Moltes gràcies, una abraçada. Fem muntanya, amb Xavi Alujas.